usuari que afecta molta altra gent. Avui el que hem volgut fer és hem volgut notificar que malauradament a la Universitat Autònoma ja sabem que fa temps que resolen a vegades per la via penal o els conflictes interns. El que mai havia passat és que això es fes un retreballador de la universitat. No? Avui hem volgut fer públic això. En la mesura en què el problema afecta a molts col·lectius universitaris, la resposta sobre la gestió col·lectivament dins del marc de tots aquests espais, perquè recordem, hi ha estudiants o estudiants que s'han de l'universitat.